Els alumnes de SEA també volem donar-vos un missatge. Hem de continuar la vida amb il·lusió. Molts ànims! Hola, xics. Heu pensat que el que anem a fer aquest Nadal? Sí, jo s'ho faré amb els meus pares i el meu germà. Jo també, però vindrà el meu cosí. Anem a divertir-nos, podem ballar, cantar i moltes coses més. Xics, anem a sentar-nos? Anem! Els xiquets i xiquetes de 6è A vos desitgen bon Nadal.